Heu provat mai el filtre que us fa tenir 80 anys de cop? Sembla molt real, oi? Doncs al segle XIX, Maria Fortuny era una artista que feia que la gent no diferenciés si les seves pintures eren reals o inventades. Maria Fortuny va ser un dels pintors, aquarel·listes i gravadors més importants del segle XIX i va ser el màxim representant de l'art vuitcentista. Vaja, de la pintura històrica. I dins de la pintura històrica va ser un referent de l'orientalisme, el moviment artístic que volia mostrar la cultura de la zona del Magreb i de l'Orient Mitjà. De nen, Fortuny va anar a viure amb el seu avi, que feia figures de cera i el va animar a estudiar pintura. Quin avi més top! Fortuny va marxar de Reus a Barcelona per estudiar a l'Escola de Belles Arts de la Llotja. Després va anar a Roma, on va descobrir la pintura romàntica, que va desenvolupar en la seva primera etapa com a artista. És a dir, es va inspirar en escenes dramàtiques. El 1860, la Diputació de Barcelona el va enviar al Marroc perquè fes de cronista gràfic, com un influencer, per explicar el que passava durant la guerra, però en pintures. Al nord d'Àfrica va pintar la batalla de Bat Ras i l'Odalisca, entre d'altres. Fortuny era molt detallista en les seves obres i utilitzava oli, aquarel·la o gravat amb una tècnica extraordinària, amb què aconseguia que tot semblés real. Les seves pintures a l'oli eren coloristes, brillants i amb una il·luminació molt potent, com passava amb les seves aquarel·les. Fins i tot hi ha obres que ningú sap diferenciar la tècnica que utilitzava. Un clar exemple és l'obra El venedor de tapissos, una aquarel·la que sembla una pintura a l'oli. És una de les seves grans obres mestres. En aquest quadre, Fortuny volia representar amb la màxima fidelitat històrica tot el que passava, com si fes fotos. Va ser així com es va apropar a l'impressionisme i com va obrir camí a aquest moviment. Destaca sobretot la il·luminació del nord d'Àfrica, que tant li havia agradat, així com els colors coure i vermell, i va representar molt fidelment un moment quotidià. Des que el van enviar a fer de reporter, es va enamorar del Marroc, s'hi va voler integrar aprenent àrab i vestint jalaba. Així es podia camuflar i fugir dels llocs turístics per poder pintar. Fortuny va ser tan popular a Europa i als Estats Units que va influir a un munt d'artistes, creant així el seu propi isme, el fortunyisme. Fortuny també ho petava amb el gravat, una disciplina on l'artista marca i fa incisions del que vol representar sobre una superfície rígida, una planxa, que després omple de tinta i transfereix fent pressió a una altra superfície que pot ser paper o tela. Va ser el primer català a destacar internacionalment com a gravador, amb obres com Tànger, que després també pintaria. Quan a Europa els gustos artístics van canviar i el món oriental va deixar d'interessar, les obres de Fortuny van passar a un segon pla. El pintor va morir als 36 anys a Roma, però va demanar que el seu cor fos enterrat a Reus. Va tenir una vida curta, però va produir una gran col·lecció artística.